sapeva cosa studiar, moltes cose per prosperar. Si tu vols estar aquí, si t'entens, tu pots venir i segur que trobaràs qualque cosa que t'agradarà. Vine, vine, ja veuràs, jo he vingut perquè vull treure el meu graduat. I després, si Déu vol, faré un grau mitjà. Català, ciències socials, naturals i castellà, matemàtiques i també anglès, prens pressió i espanyol, sanitat i ordinador reforçat, tot que s'ha oblidat. Vine, vine, ja veuràs, som aquí perquè vull estudiar i després podré anar a l'universitat. No te'n pensis, vine aviat, perquè mai te'n penediràs. Si tu vols, ho aconseguiràs, món d'amics tu trobaràs. I segur que pensaràs, ara sí que m'agrada estudiar. Boja moi, aquí vull estudiar. Boja moi, quina oportunitat!